Hola, per a normalitzar l'ús d'una llengua és de fet fonamental el poder tindre una ampla oferta de televisions i ràdios en el teu propi idioma. Això ho podríem tindre si tinguem una reciprocitat de les emissions de la ràdio i la televisió pública, tant de Catalunya com de les Illes Balears com també de l'Aragó. Pensem que és el millor que podríem fer. El per què no s'ha fet, el per què han deixat de veure, per exemple, en el País Valencià TV3 o per què no podem veure a punt en Aragó, en Catalunya o en les Illes Balears? Senzillament per falta de voluntat política. Nosaltres venim reivindicant-lo des del principi, des que es van tallar les emissions de TV3 al País Valencià i hem vist com els successius governs centrals, tant siguen d'un partit com d'un altre, no tenen la més mínima voluntat política per a fer-ho possible. Argueixen sempre qüestions purament tècniques, i és mentira, la tècnica sempre té solució. L'excusa del multiplex no se sosté, fa falta voluntat política per a fer-ho possible, i per això anem a continuar. Al Senat tenim pendent de debat una moció que han presentat ja fa mesos exigint aquesta solució, una solució tècnica i política en la qual donem les pistes de per on podria ser. Si no se fa és perquè no se vol, i per això fa falta mostrar-nos tota la societat, tant la valenciana, la catalana, l'aragonesa com la de les Illes Balears, contundents a l'hora d'exigir el retorn, el retorn o la implantació d'aquestes emissions de totes aquelles cadenes o emissores de ràdio que estiguen emetent en la nostra llengua.